Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La cooperativa La Fageda compleix 30 anys. La Fageda és una cooperativa catalana d'iniciativa social sense ànim de lucre, creada a Olot el 1982. Té com a finalitat l'integració laboral de les persones de la comarca de la Garrotxa, Girona, que pateixen discapacitat intel·lectual o trastorns mentals severs. Treballen un total de 270 persones, incloses usuaris i professionals. Mas els Casals, la seu social, es troba a la Fageda d'en Jordà, una de les principals reserves del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. En aquesta finca de 15 hectàrees porten a terme la majoria d'activitats, tant assistencials com productives. Les activitats productives de la cooperativa són eminentment agrícoles i es desenvolupen dins el marc administratiu d'un centre especial de treball, una granja de vaques per a la producció de llet, la planta d'elaboració de productes làctics, una secció de jardineria, un viver forestal i un taller de manualitats. Les activitats assistencials consten d'un servei de teràpia ocupacional, pisos assistits per als treballadors i activitats de lleure. Persegueixen millorar al màxim la qualitat de vida dels seus usuaris. La marca La Fageda omple d'orgull i autoestima a tota l'organització i així, després de tants anys d'haver creat una sòlida cadena de valors i de sentit social, es senten útils a la comunitat i satisfets d'haver construït un projecte on les relacions estan basades en el respecte i el reconeixement mutus.